el moviment, desplaçament i espai recorregut. El desplaçament és la distància en línia recta entre la posició inicial i la posició final del mòbil en el seu moviment. Si el moviment es produeix al llarg de l'eix X, es representa com a variació o increment de X i correspon a la diferència o resta entre la posició final i la posició inicial del moviment. Sent X0 la posició inicial del mòbil i X la posició final. La seva unitat al sistema internacional és el metre, que representem per M. I pot tenir signe, que pot ser tant positiu com negatiu. Anem a estudiar un exemple. Suposem que tenim una ciclista que parteix de la posició inicial, que nosaltres, al triar com a sistema de referència origen aquesta posició, correspondrà a 0 metres, i que arriba fins a una distància final de X igual a 6 metres. Les dades d'aquests exemples són posició inicial o X0 igual a 0 metres, posició final igual a 6 metres i la incògnita o el que volem calcular o determinar és el desplaçament o variació de X. Així calcularem el desplaçament com a la resta de la posició final més l'inicial i serà 6 menys 0 i es donarà un valor de 6 metres, valor que és positiu. Quan es desplaça cap a la dreta, el desplaçament ens dona un signe positiu. Veiem un altre exemple. En aquest cas, la ciclista parteix d'una posició inicial que està situada a 6 metres de l'origen del sistema de referència i finalment arriba a una posició que es troba a l'esquerra i per tant a menys 3 metres de l'origen del sistema. Les dades són posició inicial 6 metres, posició final menys 3 metres i el que volem calcular és el desplaçament. Aleshores tornem a calcular el desplaçament com a la diferència entre la posició inicial, que és menys 3, menys la posició inicial, que és menys 6, i això ens dona un valor de menys 9 metres. Ha recorregut una distància total de 9 metres, però el signe és negatiu, en aquest cas. Podem concloure que el desplaçament és negatiu quan es desplaça cap a la dreta i és positiu quan el moviment és cap a l'esquerra. El que fa l'espai recorregut és la distància recorreguda i que es mesura sobre la trajectòria. Per tractar-se d'una distància, la seva unitat al sistema internacional és el metre. En aquest exemple, en el que la ciclista va des de Torrent fins a Picanya, veiem, segons el que es marca al GPS, que n'hi ha una distància total de 4,2 quilòmetres. Aleshores, l'espai recorregut en aquest desplaçament és igual a 4,2 metres. Estudiem a continuació la diferència entre el desplaçament i l'espai recorregut. El circuit Ricardo Tormo té una longitud total de 4,005 quilòmetres. Anem a suposar un moviment en el que el mòbil fa una volta completa. El primer que hem de fer és triar el sistema de referència i el situarem en el punt d'eixida, així també com el temps d'eixida. Així el tenim situat. De manera que l'espai recorregut en aquesta volta completa és de 4,005 quilòmetres, però pel que fa al desplaçament que fa el mòbil, al restar la posició final menys la posició inicial, com que després de fer la volta completa aquestes posicions van a coincidir, la resta donarà 0 quilòmetres. Quan el mòbil fa el recorregut, ix de la posició inicial, de l'eixida del circuit, va traçant el recorregut del circuit, com es veu en el traçat de color verd, i veiem com finalment en aquesta volta completa arriba a aquesta posició que coincideix en la posició inicial.
El desplaçament i l'espai recorregut només coincidiran en valor quan la trajectòria siga una línia recta i no hi hagi canvi de sentit. I fins ací, desplaçament i espai recorregut.